icones. La Biblioteca Jaume Fuster. La muntanya artificial. La Biblioteca Jaume Fuster és un edifici inaugurat l'any 2005 i construït per l'arquitecte Josep Llinàs. L'any 1998, la Diputació de Barcelona decideix posar en marxa un pla que pretenia dotar la ciutat d'una xarxa més extensa i moderna de biblioteques, amb un especial èmfasi en les noves tecnologies i el món digital. Els nous equipaments havien de ser espais dinàmics, oberts a la relació i l'intercanvi, i a la vegada molt lligats a la ciutat. La Diputació convoca el 2002 un concurs per la construcció de la Biblioteca Jaume Fuster, que havia d'estar situada a un dels punts urbanístics més conflictius de la ciutat en aquells moments, la plaça Lesseps. L'estudi del reconegut arquitecte Josep Llinàs és el que aconsegueix el projecte per construir la nova biblioteca. La proposta guanya per la ubicació que Llinàs tria per aixecar-la. El projecte de Llinàs aposta per recular fins al límit posterior de la plaça, al carrer de Vallcarca, creant una gran avantsala pública davant seu. D'aquesta manera, l'avinguda de Vallcarca i la plaça Lesseps queden connectades per un corredor verd, aportant equilibri i unitat amb l'entorn. L'arquitecte evita així convertir la biblioteca en una frontera. Lo especial d'aquest projecte és que el límit me'l vaig imposar jo, no? Que seria pel darrere Riera de Vallcarca, pel davant la continuació de la geometria de les façanes veïnes, no? Això vol dir que després per dintre està urbanitzat en funció d'un límit, i treballar sobre aquest límit va ser una mica el procés de projecte. Precisament amb aquesta solució nostra, que no era intervencionista o no formava part de la façana que podia conformar la plaça Lesseps, no hi havia conflictes, en principi, no? Respecte a l'ordenació de la plaça, perquè nosaltres, donant aquest pas enrere, ens agafàvem més per l'esquena al límit que conforma el Riera de Vallcarca. Jo trobo que l'arquitectura té una capacitat, com si diguéssim, de representar coses, a part de solucionar problemes, que s'ha d'abandonar. L'església dels Josepets, construïda el 1626 i que dona nom al barri de Gràcia, va ser un dels primers edificis de la plaça, que llavors era un espai que tothom coneixia com el Camí de Barcelona a Sant Cugat. A finals dels anys 50 s'unifiquen la plaça Lesseps i la plaça de la Creu, que estava situada a pocs metres. Però és als anys 60 quan hi arriba el desastre urbanístic amb la construcció del primer cinturó de ronda. La plaça queda completament esquarterada a causa dels vials que s'hi construeixen, i tan petita que només permet un ill al mig, que fa que els ciutadans gairebé no la trepitgin. Façanes desordenades, absència d'espais verds, pèssima circulació de vehicles. Aquestes van ser les principals característiques d'una plaça que fins a la seva remodelació va actuar com una frontera entre barris i com un espai inviable i inhumà.
El projecte de reforma de la SEPS s'aprova l'any 2002 amb un doble objectiu. Per una banda, eliminar les barreres entre la part alta, Vallcarca, i la part baixa, Gràcia, i per l'altra, ordenar la circulació rodada i de peatons. La SEPS es convertirà en una plaça de places. La ubicació condiciona l'arquitectura de l'edifici. La topografia sobre la que s'assenta aquesta part de la ciutat és singular. Té vessant de muntanya i alberg barrejat amb construcció. Es podria dir que les muntanyes arriben fins a les Ceps i, a partir d'aquí, la ciutat té una altra consistència, més lligada al traçat dels carrers que no a la topografia o a la pendent. Aquesta condició de límit muntanya-ciutat de la plaça Lesseps porta Llinàs a configurar la biblioteca com un edifici que se situa en l'skyline de la plaça com una gran muntanya, semblant a la serra de Collserola. L'edifici constitueix una orografia per si mateix, un efecte que l'arquitecte aconsegueix sense haver-ho buscat a través de l'ús del joc de cobertes. La marquesina de l'entrada és un altre dels elements destacables de l'edifici. Està feta a escala humana, de manera que facilita una entrada suau al visitant. Destaca el seu òcul, una obertura zenital que omple de llum la primera planta de la biblioteca. En entrar, el visitant té una perspectiva en diagonal de totes les plantes de l'edifici. L'interior de la biblioteca no és una caixa, tot està interconnectat. La planta romboidal facilita que la biblioteca sigui un espai obert, ple de racons i d'elements, però sense espais estancs ni tancats. Es miri per on es miri, sempre es veu alguna cosa. L'usuari és testimoni d'allò que passa al seu voltant. Té un punt teatral. L'usuari actua com un espectador, com si tota la biblioteca fos una obra de teatre silenciosa. He fet a altres biblioteques i jo crec que jo l'he plantejat sempre com una voluntat de que l'activitat que es fa a l'interior d'una biblioteca sigui visible des de l'exterior i sigui visible a l'interior també, no? I al propi interior de la biblioteca sempre buscava que un pogués estar pràcticament com està a casa seva, estar en un món privat o un món virtualment aïllat dels altres, sempre poguessis veure altres persones, moltes altres, fent el mateix. No? Jo me'n recordo el meu tio Àngel Carmona, que me l'estimava molt, que era una persona molt lligada al món dels actors. I m'explicava que si estàs en un museu, no? Mirant el quadre més fantàstic del món, no? I sense al darrere teu el soroll que fan els tacons d'unes sabates de dona, segur que gires el cap. I que les persones tenen un atractiu. Mm.
aquesta intercomunicació visual només es veu interrompuda pels mobles. Són l'únic element que separa les sales de lectura i d'estudi. Aquesta separació permet el treball en grups als espais més oberts o el treball individual als espais més separats, que formen petites illes on l'usuari queda més recollit. El mobiliari forma part del lloc. Es fon dins el propi edifici. L'arquitecte forra una part de les columnes amb la mateixa fusta de les lleixes. Aquesta decisió pretén establir un límit entre la part horitzontal de l'edifici, on hi ha el terra, els llibres, els mobles, i la part vertical, on el sostre adquireix vida pròpia. Així, la cota que separa aquestes dues parts se situa a la meitat de les columnes. Les lleixes i el recobriment de les columnes són de fusta de plàtan fals, una fusta clara que dona lluminositat i calidesa a l'interior. La pintura blanca de la resta de l'edifici ajuda a que aquesta llum s'expandeixi per tota la biblioteca. El joc exterior de cobertes converteix l'interior en un espai en forma de cova, on tot queda embolicat, protegit. Una complexitat que podria recordar l'obra de l'arquitecte Josep Maria Jujol. Joan Brossa la descrivia així en una de les seves sextines. Vidriera sense vidres. Vells fons de desarmades fustes reboten entre onades de la terra. Pobre com era, aprofitava ferros, tornava buscant dins formes i formes i sabia enfilar segures pedres. L'ús del pla inclinat dona continuïtat a tots els espais de la biblioteca. La sala de revistes queda connectada amb la sala dedicada a la música del primer pis. La planta romboidal i l'ús del pla inclinat atorguen a la biblioteca una forma polièdrica, on tot queda reduït a fragments. Les cantonades de 90 graus desapareixen. En ser un espai obert i interconnectat, sembla un interior imaginari. Les perspectives en diagonal s'assemblen a les que el gravador barroc Piranesi va dibuixar per la seva sèrie Carceri, publicada el 1750. La llum es desplega per tots els racons de l'edifici. Les finestres de la façana són infinites, arriben fins al sostre i omplen de llum tot l'interior. Un cop més tot queda interconnectat visualment. L'usuari reconeix l'exterior, s'orienta gràcies als grans finestrals. Des de dintre, l'espai es torna a fondre amb els edificis posteriors a través de la visibilitat que donen les finestres. No hi ha intimitat. L'usuari veu i és vist. L'edifici s'estructura en quatre plantes.
L'entrada és un espai ample, sorollós, ple de vida, que funciona més com un centre cívic i de reunió pels veïns que no pas com un temple del coneixement. El hall compta amb un bar, amb accés a l'avantsala exterior. I una sala d'exposicions. Destaca la sala de revistes, que funciona com un aparador a fora. Aquí l'arquitecte torna a fer públic allò que és privat. L'extrem del hall acull la guarderia i la biblioteca infantil. Aquest espai té el sostre més baix, a escala dels nens. Està situat a la planta baixa perquè, en ser un espai sorollós, no es vol que interfereixi en les altres activitats. Des del pis de dalt es pot veure aquesta sala. Un petit balcó permet mirar com els nens llegeixen i juguen. És una escala domèstica, però alhora recorda una llotja de teatre. Una escena quotidiana convertida en un espectacle familiar, de petites proporcions. A la planta baixa i encarada a la façana posterior, hi ha un auditori, amb capacitat per a 250 persones. El primer pis té una atmosfera de quietud, de silenci, d'estudi. Llinàs el concebeix com un dúplex. Una escala de cargol al més pur estil del moviment modern connecta aquesta planta amb el segon pis i li dona un aire domèstic a l'espai. En aquesta planta tenen un pes específic les noves tecnologies, amb taules amb ordinadors i una sala d'informàtica. Aquí s'hi troba l'Arxiu Històric de Gràcia, que antigament estava situat a l'Ajuntament del Districte, a la plaça de la Vila. És el segon pis on el sostre adquireix la seva màxima plenitud, formant accidents i multitud de formes geomètriques. La connexió amb la muntanya torna a ser present aquí. Des dels finestrals es poden veure els turons de la ciutat i, fins i tot, les creus del Parc Güell. En aquest pis, els elements queden suspesos en l'aire. Taules que pengen. Làmpades que apareixen i desapareixen per infinitat de racons. Finestres que s'eleven. La Biblioteca Jaume Fuster s'estructura com un espai barroc, complexa però unitari i domèstic alhora, càlid i accessible per l'usuari. Hi ha dues maneres de treballar, que és, diguem, de treballar d'una manera sistemàtica, buscar un sistema abstracte que ocupa un lloc, un sistema geomètric o modular, el que sigui, no? I una altra manera de treballar, que és, aquest sistema considera poc els límits, i hi ha una altra, que estic més pròxim, que és començar per treballar amb els límits, no? Reconèixer els límits i a partir d'aquí generar la solució. De fet, hi ha molta arquitectura important, que s'ha produït des de la primera opció, que és la que produeix models, no? I una biblioteca és un tipus d'edifici que permet pensar en això, Una biblioteca
potser ja no tant ara quan hi ha una altra filosofia d'ús, no? Però en algun moment com a temple del coneixement, com a referent cultural, un pot passar en un model aplicable d'una manera abstracta a qualsevol lloc, no? La façana posterior és interessant. Hi ha obertures per veure i per ser vist. Al carrer la gent veu a gent agafant llibres. Des de fora la façana sembla una sala més de la biblioteca. El voyeurisme ha portat al límit. Llinàs va buscar un color terrós per l'exterior que no fos estrident. Hi ha dos tons diferents, un als pisos més alts, més fosc, i un a la planta baixa, més clar, que reflexa més la llum. El color terrós és el color propi del material, l'estucat, que permet una millor conservació. Es fa servir aquí una tècnica semblant a la pintura al fresc, que aporta una llum molt càlida a la biblioteca. La utilització d'un sol material per a totes les cobertes dona unitat a l'edifici. El zinc és un material resistent i perdurable, i en el cas de la biblioteca contribueix a donar una imatge de solidesa. Des de la plaça es veu una coberta única que s'enfila des de la visera fins al tercer pis. Josep Llinàs és conegut per la seva capacitat d'adaptació en entorns difícils. Al carrer del Carme, al centre de la ciutat, va fer un edifici senzill, però que ara s'explica a les escoles d'arquitectura. El programa obligava a construir un bloc d'habitatges en una cruïlla del centre sense massa llum natural. Llinàs va decidir dividir l'edifici en tres blocs, de manera que la llum arribés gairebé fins al carrer. Amb aquesta decisió, l'arquitecte va convertir un carreró fosc del Raval en un passatge més agradable i amb llum solar directa. Llinàs també és conegut per com va resoldre el projecte de la Biblioteca de la Vila de Gràcia. L'edifici estava situat en una parcel·la estreta i llarga, en una cantonada amb bastant trànsit. L'arquitecte decideix retirar-lo del límit possible constructiu per crear una entrada ampla pel que havia de ser un espai molt concorregut. L'edifici dialoga amb el seu entorn. Té un volum estret i allargat, semblant als edificis de Gràcia, de manera que s'integra amb el teixit urbà ja existent. Una de les darreres obres de Josep Llinàs a Barcelona és l'Institut de Microcirurgia Ocular. L'edifici explota les característiques del solar, situat en la zona alta de la ciutat, amb excel·lents vistes a la seva façana principal. L'edifici està pensat per acollir les sales de visita i tot allò necessari per a un centre de microcirurgia. Llinàs ha convertit la llum en la protagonista d'un edifici dedicat al món de la visió. L'arquitectura nocturna, que és l'arquitectura que es fa quan ja no hi ha ningú treballant i estàs en un moment on el temps no compta, on tots els paràmetres que tradueixen el treball en diners no existeixen. No? Hi ha una arquitectura que sembla feta sense treballar, que sembla feta en moments de descans, que és quan un, teòricament, està més relaxat, quan pot... no sé, com pot manifestar una certa manera d'estar diferent de quan estàs treballant, que vol dir temps controlat, no? De tal hora a tal hora treballes.
Aquesta és la Biblioteca Jaume Fuster, una muntanya artificial enmig de la ciutat.